de la xerrada que farem, que jo hi havia posat la paradoxa del primat que sap llegir. Més que res, que la lectura no era una cosa que ens venia donada de fàbrica, podríem dir, sinó que l'hem hagut d'aprendre. I llavors hi poso, els ulls no són fets per al llenguatge, però el llenguatge són fets les orelles, la boca, l'aventura biològica i l'enginy homínic, l'enginy dels primers humans. Harmonitzar vista i oïda va ser un miracle. I després poso lletres, sons i sentits. Els sentits vol dir el que sentim, els sentits de les paraules. Lletres, sons i sentits. Neurologia de la lectura. I finalment aquest que ara darrerament m'han demanat a bastants llocs i així que hi vaig a fer conferències, sobretot per associacions d'universitats, de la gent gran d'universitats i així, els beneficis amagats de l'activitat de llegir, que fins ara el que sabíem era que el que podíem intuir era que llegir podia ser molt agradable, que et donava plaer. Ara sabem altres coses, sabem que a part de tot, diguem-ho així, molt simplificant molt, llegir és fer salut i és fer salut mental. Perquè has començat ja o què? No, he llegit això. En volia posar encara una miqueta més, però sí que som xerraires i llunyes nosaltres. Una cosa que hauria dit, i que hauria dit a l'Avitent, perquè la presentació que us pugui fer del Sebastià no és objectiva, en cap sentit. Perquè vam créixer junts amb el Sebastià, som del mateix poble, que poble no era vida, no fer salut, jo ja n'hi feia. De manera que era més petita, jo era molt més petita. Però la imatge que jo tinc del Sebastià sempre va ser... A veure, el que us vull dir és que la presentació que us puc fer del Sebastià no serà no pot ser ni ha de ser una presentació que la podeu trobar a qualsevol lloc d'internet, que va escriure, com va viure i tot això, perquè això ja ho trobareu. Però sí que m'agradaria dir-vos una cosa que no ho trobareu enlloc, i això sí que no és utopió, perquè em fa l'efecte que de tots els que som aquí soc qui fa més anys que ho coneix, perquè fa molts anys que ens coneixem. La imatge que jo tinc sempre del Sebastià era ja, tal com ha dit ell, amb el bastó, coixejant, per mi era un xicot molt més gran, amb molt de respecte, i quan hi va ser una mica més gran, que havia tenir una mica de capacitat de comunicació i de paraula, i passejava moltes estones, i el Sebastià xerrava moltes estones, passejava moltes estones, i per mi era com un miratge, saps? Era un miratge d'una persona més gran, respectuosa, molt col·loquial, molt familiar, i que ho sap tot. Perquè ho sabia tot, sempre ho sabia tot. Sí, sempre ho sabia tot. I encara continuo pensant que aquesta mena d'admiració segur que quan acabarà la conversa o la xerrada una mica la tindrem tots. Jo sempre he tingut aquesta imatge del Sebastià. Ens hem anat veient després molts altres moments, però les coses no. De tota manera, jo, a part de donar-vos la benvinguda absolutament a tots, els que sou socis, els que no ho sou, els que sou amics, els que sou, us coneixeu entre vosaltres, els que no us coneixeu igual, des de darrere us dono la benvinguda absolutament a tothom, i personalment també us l'adoro. Em fa molta il·lusió aquest acte, i ja sabeu que, entre altres coses, l'acte magistral, la lliçó aquesta magistral, la tenim heretada, no? Segur que el curs no comença amb una lliçó magistral, potser no comença com hauria de començar. Doncs bé, la lliçó magistral, i gràcies que hagis acceptat aquest honor, que a més m'ha dit que amb un títol, que és la primera vegada que ho parlarà, és a dir, que tenim aquest privilegi, entre altres coses, i aquesta doble benvinguda i salutació agraïment tant des de Rella com pròpia, com personal. Celebrem doncs aquesta tradició per una part i gaudim de la satisfacció d'aquest convidat. Amb el Sebastià us ho he dit, m'hi uneix respecte, amistat, coneixement, m'hi uneix tot això, i sobretot de cara al títol i la conversa i cal que ell vol plantejar avui. I jo és que m'he quedat altra vegada admirada, pensant, fixa't, si sap, és el que en sap més, és més gran que jo, ho sap tot, perquè quan vaig veure la combinació semàntica d'aquestes paraules, m'ho vaig pensar moltes vegades, la vaig llegir, vaig pensar, fins i tot vaig veure una noia, de què parlareu? Espera, que ho penso. Parlarem, doncs, de la paradoxa del primat que sap llegir. Doncs aquestes paraules, independentment, tenen un significat que tots els sabem desxifrar. Així, en seqüència, doncs és la teva feina, ja ens ho faràs,
i molt benvingut i moltíssimes gràcies, no? I a Gaudí. Vinga, som-hi. Gràcies, Maria, per aquestes paraules i per recordar la vella coneixença que tenim, a part, naturalment, del fet d'haver nascut i viscut al mateix poble, el poble de Bellvís, que quan érem petits era de la Noguera i ara és del Pla. Aquí a més i aquest és de la meva Ferrera. La meva mare d'allà venien, era la seva família, que és Ferrera. Sí. I pels de Lleida, doncs una de les alegries i en fi, jo penso que és el darrer reconeixement que he rebut i que rebré segur, doncs és que m'han anomenat, m'han fet doctor honoris causa per la Universitat de Lleida, oi? I, en fi, allò que diuen la investidura, ara que s'ha fet la investidura, la faran el segon trimestre. Però ja està aprovat a la Junta de Govern i ja està tot així. Bé, n'hi ha més de Lleida. Sí, doncs bé. Que diguin, va, digue'ls que sou de Lleida, que segur que sap alguna cosa per a vols. Segur. La Pobla de Segur. Sí. I aquí les tres companyes tenim en comú una amiga, molt amiga i també companya d'escola, que era la Maria Vallverdú. I tant, la Maria. I tant. Sí. Jo soc de Castelló de Seana. Castelló de Seana és al costat del nostre poble. Sí, molt a prop. I a Lleidatans, més. Jo de Serós. De Serós. De Serós. Som al costat de... Jo de Torregrossa. Oi, El lobby de Lleida ataca. La comarca més gran. Al començament, quan vaig venir a estudiar matemàtiques a la universitat, doncs bé, el primer curs era el curs selectiu que fèiem també amb els enginyers i els arquitectes i aleshores doncs de seguida estava el bar de la facultat estava bastant organitzat perquè aquí els de Lleida, allà els de Girona, els de Tarragona, l'única universitat de Catalunya, i després l'activitat que teníem en comú era d'anar a jugar al futbolí amb uns futbolins que hi havia per allà prop de la universitat, però era aquesta, ja parlàvem tots i ens trobàvem la gent de Lleida, ara no és tan normal, tothom doncs va amb tothom, i hi ha a més a Lleida també la universitat. Bé, del que havia dit la Maria, potser no diré que el títol és exagerat, però jo crec que em va bé. Primer és un tema de les paradoxes que m'ha agradat tota la vida, moltíssim, molt. És un tema, alguns que heu estat alumnes meus, doncs mira, veus, la paradoxa, doncs que havíeu estat alumnes meus, doncs sabeu de la meva afició per les paradoxes que han tingut, jo sempre penso que gràcies al problema de les paradoxes avui tenim el món tecnològic que tenim. El nostre cervell encara és el cervell fet per evitar la sabana africana. És un cervell fet per això. I fet bàsicament per trobar l'aliment adequat, per festejar i aparellar-se, per protegir-se de predadors i per tant sobreviure i finalment morir. Aquest cervell, aquest nostre cervell, després s'anirà transformant, ho veurem, però aquesta és la cosa. Fixeu, 5.000 anys. Dels 5.000 anys que tinguem una escriptura que n'hi diem alfabètica, doncs són una mica més de 3.500 anys. Això evolutivament són 4 dies, unes poques generacions, unes quantes desenes de generacions. 3.500 i encara podríem afinar més i dir uns 3.200, que és quan els grecs configuren el seu alfabet. I aleshores ja el primer llenguatge és a partir de petites imatges representar conceptes.
que serien, podríem dir, relacionats amb paraules, representen conceptes. Però, esclar, d'imatge representar conceptes ja veiem que seria un tipus de llenguatge que seria portaria moltes dificultats i no hauria pogut tenir el desenvolupament que tenim. A mi m'agrada dir aquí que l'evolució sempre l'entenem nosaltres com evolució en el sentit que les estructures biològiques o l'anatomia va canviant per adaptar-se al mitjà. Però no és així. El que ha estat peculiar, també ho veurem una miqueta més en nosaltres, és que el cervell no ha canviat gens. El que ha anat canviant és l'escriptura. El que ha anat canviant és l'escriptura. I adaptar-se cada vegada més a les característiques i a les restriccions del cervell. Amb la imatge no hauríem pogut continuar. No s'hauria pogut continuar perquè cada vegada es necessitava més imatges i cada vegada la memorització havia de ser més gran. Al començament, en les primeres tauletes i per les 4 coses que s'havien de dir, ja n'hi havia prou amb les imatges. Però després, a mesura es volen explicar històries, es volen, doncs, resoldre problemes i problemes familiars, negociacions familiars, ja siguin en el món comercial o en el món personal, entre les tauletes que hi ha, no les més primerenques, però encara tauletes amb imatge, hi ha com a processos de divorci. És complicat tot això explicar-ho amb imatges. És veritat que ho pots fer i tatxar, jo què sé, com s'ho arreglarien. Però la gran transformació està amb l'instrument, amb la lectura, i aleshores hi ha, molt possiblement, els egipcis serien els primers en aquesta zona que ara hi ha tant de problema a la zona, en aquesta zona veïna el Sinaí i veïna ja de lo que seria, el que en deien els corredors de Palestina, doncs allà hi ha els primers exemples de voluntat de fer un alfabet. És a dir, fixeu-vos, el miracle està en passar d'imatges amb què? Una imatge, un concepte, a imatges petitetes, com vulguem, a imatges que signifiquen sons. Que signifiquen sons. Sons del llenguatge, no conceptes. I després aprofitar de la capacitat combinatòria del cervell, que és excepcional, per combinar aquestes petites imatges. Si mirem tots els alfabets del món, doncs veuríem que tots estan fets amb petites rectes i petites corbes. Després veureu que aquesta és una bona aposta. Jo dic, aquest llibre que deia la Maria, el meu darrer llibre, doncs l'he dedicat amb algunes persones, no a tres, el primer, un exalumne meu, que va ser catedràtic de la Universitat Jaume I, dic va ser perquè va morir l'any passat, així amb un càncer que se'l van dur en 4 mesos. Doncs bé, que li vaig dirigir la tesina, la tesi doctoral i tot, en fi, la seva carrera. Després el dedico a la Universitat de Castelló, Jaume I, que em va fer doctor honoris causa, i el dedico també als primers escrites, que sense saber-ho, jo dic, van ser neuròlegs a Bangladesh. És a dir, que van entendre les possibilitats del cervell, perquè si no, no hauria estat possible. La natura, i només amb un cervell ja molt desenvolupat com el nostre, i podríem dir ja que fins i tot els altres sàpiens anteriors, fabricant les petites eines i tot això, ja havien esmolat les connexions cerebrals. Tot s'havia preparat, i després hi havia determinades necessitats, la societat s'havia fet complexa, l'agricultura i la ramaderia ho va transformar tot, hi havia excedents agraris, hi havia coses que intercanviar, etc. Es feia necessari
no es podia passar només amb la informació de boca-orella i la memòria, que era la que tenien abans. Alguna informació, ara diríem, s'havia de trobar una pròtesi per la memòria. Deixar la memòria a fora i poder anar a treballar. I aleshores per aquí es va anar, per tant, hi hauria tot un munt de concauses. Però, i és així que, sé jo, doncs els ximpancers seria impossible que haguessin fet, que haguessin escrit, encara que pinten i fins i tot en un museu hi ha algun quadre fet per ximpancers que els hi posen un pinzell, pam, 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 com la canalla o així, o molts de nosaltres quan ho fem. Podria ser. Però ja us dic, i aquesta situació porta a que aquests petits objectes, que són les lletres, objectes meravellosos, ens hagin permès això. Ho veurem una mica. Deixeu-me dir que en els darrers, potser, podríem dir 70 anys, que seria més o menys una mica més amunt o una miqueta més avall, les nostres vides, ha canviat tot el món. Ho podríem dir altres, perquè sí, però ha canviat tot. Ha canviat tot. I aquests canvis han transformat el coneixement del cervell, ho veurem nosaltres, de manera, per exemple, que avui el concepte mateix de salut mental, problema de la salut mental, concepte de salut mental, etc., que la trobem cada dia, tota la premsa, això a mitjans del segle passat no s'entendria, ningú en parlava. El gran problema que es començava des del punt de vista mèdic, que es començava a albirar, però ho fa quan ho veiem, era el problema del càncer. El problema del càncer és un problema que mou molta gent i comença a moure moltíssims diners per recerca en aquesta banda. I que era, d'altra banda, no sé, jo ara, potser la xifra no és exacta, però de memòria us diria la primera data d'un càncer, un escriba d'aquests egipcis, fa uns entre 3.500, a l'entorn de 3.500 anys, dona compte que la princesa té un càncer, la princesa té un càncer de pit. No diu ell un càncer de pit, naturalment, sinó que diu una cosa així, que li ha sortit un bony i que aquest bony indica una malura, diu, per la qual cosa no hi ha cap remei. És la primera vegada que hi ha referència a, avui n'hi diem un càncer, i és un cas d'un càncer de pit. Però de recerca, allò de dir biològica, tota la que hi ha amb el càncer. De fet, la recerca relacionada amb el cervell veu una mica del gran impacte del càncer a la segona meitat del segle XX i de les poques eines i de les poques solucions i dels problemes que planteja. I encara continua plantejant. Fixeu-vos com han anat canviant les coses i la informació com ha anat arribant, que per posar una data, això ha estat estudiat, jo ho havia estudiat en un altre sentit, però ara ho veureu. La primera data d'aquesta mena de transformació que hi ha hagut i que ha posat la biologia en el primer pla, la biologia, que el marc de la biologia de la ment és el marc en què, ja us ho dic, en els propers anys hi entendrem allò que en diem nosaltres les humanitats. Aquestes humanitats i que s'han descrit molt bé, s'ha fet bé la història i tot això, però no s'ha arribat al fons. Doncs això, el marc en el que ho haurem de situar és aquest marc que n'hi dic de la biologia mental. Doncs aquest marc no comença encara, però hi ha una data, al segle XX, que és allò de dir, una data clau, que és en 1953, quan es descobreix l'estructura de l'ADN. L'estructura de l'ADN.
I aleshores comença una empenta a la biologia important, l'empenta dels gens, després serà la cèl·lula, més endavant la neurona, i ara la neurona el cervell i el pensament. Però a l'entorn de l'any 53 el càlcul era que aproximadament la informació que hi havia al món sobre la biologia i la medicina, és que res, la medicina, que en diria molta més que el que seria la biologia teòrica, la biologia teòrica es reproduïa i es doblava. Per entendre-ho això, en teoria de la informació es parla de quan se doble la quantitat d'informació. I aleshores aquesta informació llavors es doblava cada 50 anys. Cada 50 anys la informació que hi havia, tota la que hi havia recollida, es doblava. Hi ha uns estudis sobre això, hi ha fins i tot una mètrica, hi ha alguna universitat que ho estudia, que són molt experts, i per exemple la informació en general es diu informació emmagatzemada, amb imatges, llibres, pintura, etc. Doncs es diu que la informació emmagatzemada tota es doble cap al segle XV, més aviat avançat al segle XV. Això vol dir que hi ha 15 segles, es necessita 15 segles per doblar la informació. Ja que dèiem de Lleida hi ha un hospital que es diu l'Arnau de Vilanova, que tota la gent nostra és molt important. Arnau de Vilanova va ser un pensador extraordinari, un metge que diu que era metge de papes i de reis. Quan l'Arnau va estudiar a Lleida, que va tenir la primera universitat dels Països Catalans, i quan va ser professor a la Universitat de Lleida també, en aquell temps ell explicava a Galè, un pensador del món de la salut, un metge, que es feia dir, que va viure entre el segle I i el segle II. I fixeu-vos, havia passat, i explicava gairebé el mateix. I s'explicava a les universitats. Això vol dir la poca informació que hi havia nova sobre tot això. Doncs bé, ara jo us poso la de la sanitat i biologia fonamental. A l'any 1900 es necessitava 50 anys. A l'any 80 se'n necessita 7 i mig per doblar-se. A l'any 80, de vosaltres estudiàveu en aquella època, a l'any 80 se'n necessita 7 i mig. A l'any 10, 2010 ja passem, a l'any 2010 es necessita 3 i mig. Amb 3 anys i mig es dobla l'informació. A l'any 20 es dobla la informació cap a la vora d'un any, i les expectatives pel 23, que no hi ha càlcul, però la prospecció és que serà cada 2 mesos. Tota la informació que hi ha, pam. Fixeu-vos com, clar, això planteja molts problemes i planteja moltes dificultats pels cervells i pels cervells de les nostres canalles i dels nostres nets. Planteja molts problemes i cada vegada més la salut mental està passant a un primer pla. Bé, doncs fixeu-vos, llavors s'inaugura una època que anirà tot molt de pressa, però més cap aquí, com més hi ha una acceleració cada vegada més gran, perquè primer encara han de descriure els gens, l'ADN, el gen abans sí que n'havien parlat, Mendel i altra gent, però no, la genètica estava per desenvolupar, els gens, com els gens van a configurar l'estructura de la cèl·lula, com els gens s'expressen mitjançant produint proteïnes, com aquestes proteïnes van a oferir tots els patrons cel·lulars.
com va a condicionar i descobreixen a partir d'aquí la comunicació interna de la cèl·lula i després la comunicació entre cèl·lules, que això eren coses que no havien vist mai, no havien fet mai, no havia tractat mai ningú. Pensem aquests problemes de la cèl·lula entre els elements de dins, el del nucli i els altres, no només hi són, nosaltres hem estudiat com hi són. Havíem estudiat potser components de la cèl·lula i molts d'aquests elements quan nosaltres estudiàvem encara ni tan sols eren descoberts. Després imagineu-vos, comunicació interna. Ara, una cèl·lula és com una empresa, però una empresa fantàstica, amb el que s'ha de preocupar del manteniment, s'ha de preocupar de tot, de la divisió, però de la comunicació per dins de com van les coses. Quan a la cèl·lula la comunicació no va bé, esdevé un tumor. Els tumors són això, males comunicacions a l'interior de la cèl·lula. I aleshores com la divisió després ja va per uns camins que no són els camins, la comunicació, tot això demana temps. Els gens, quants n'hi ha? Primer es pensa que n'hi ha molts, després se sorprenen perquè només ne tenim 4 més que els ximpancers, no? I no només que els ximpancers, sinó que potser algun invertebrat i encara algun microbi, algun ésser unicel·lular. I hem après molt de tots aquests. Això, us deia, cada vegada, i quan se planteja, quan hi ha els gens estan ben descrits, llavors es planteja el problema de trobar el genoma i de descriure el genoma. I diuen, és una tasca immensa, costarà una immensitat de dòlars i a més necessitem gairebé 100 anys per fer-ho. Al cap de poc ja van passar de 100 a 20 anys i finalment van ser 3 anys i mig. Vull dir, en poc temps dedicant-hi diners i aleshores cada vegada es va sabent més, podem dir. I cada vegada aquest model, doncs primer, ja us dic, el problema de la cèl·lula fa replantejar tot el problema del càncer, tot, absolutament. S'hi comencen a dedicar molts diners i la indústria farmacèutica, i això doncs dona molta empenta amb aquest tipus de recerca. I cap a finals del 19 ja cap a finals del 20 ja es comença a pensar amb el cervell. Va, anem a tocar ja de veritat el que es considera l'objecte més complex de l'univers i que té més connexions i tot plegat. I tant és així que s'havia fet esforços abans, en l'època Nixon, es va començar a bandir, ells deien amb una metàfora que es va utilitzar, la gran batalla del càncer, i donen diners a doja. Doncs ja han fet i la investigació, i aleshores doncs en època, em sembla que era del Clinton, doncs decideixen d'anar pel cervell, i és declarada pel govern dels Estats Units en una reunió una gran reunió conjunta del Congrés i del Senat, declara la dècada dels 90 la dècada del cervell. I aleshores comença a haver-hi molt. I es comença, i quan ho inauguren, el neuròleg, que llavors era el president de la Societat Americana de Neurologia, diu, avui sabem sobre el cervell molt menys del que se sabia a l'edat mitjana sobre el cor. Molt menys del que se sabia. I aquests avanços comencen a plantejar la idea que aquest cervell és un objecte, ja dic, el més complex, que té una capacitat computacional extraordinària, que és capaç de produir les nostres experiències. En realitat, ara la meva visió de vosaltres i vosaltres la meva i de vosaltres mateixos és fabricada pel cervell. En realitat, el que hi ha en mi és el producte del meu cervell, que podria ser ben bé una miqueta diferent del producte que veuen els altres i que entenen els altres, però és producte del cervell. Que aquest cervell no només produeix les nostres experiències, això ens farà veure
ben bé el que representa la lectura també, sinó que regula absolutament el nostre pensament i les nostres emocions i controla la nostra activitat. Tant és així, per exemple, que ara disciplines noves que s'estan introduint, com ara potser teniu vosaltres algun fill o algun net que ja ho està, va per aquí, de la gent que fa dret, la neurocriminologia ara s'ha posat molt de moda i no donen l'abast tots els màsters que hi ha, etc. I que els fan gent que potser no té res a veure amb el dret, sinó o amb la psicologia o amb la sociologia o amb el que sigui, perquè tots els problemes de fet es van carregant una miqueta el cervell, aquest cervell complex, i que hem d'entendre que moltes de les nostres el desplegament de les funcions cerebrals, per exemple, la memòria és una funció cerebral, doncs l'aprenentatge, una funció cerebral per aprendre, la percepció, això que us deia ara, una funció cerebral, que cada funció cerebral té un circuit neuronal amb alguna zona del cervell especialitzada, que tots aquests, una altra mena de principi, que tots aquests circuits neuronals estan constituïts per unes unitats que són les neurones, i que la comunicació entre les neurones intervenen determinats senyals, determinats missatges que passen les unes a les altres. I el que s'ha descobert, això fa tampoc no tants anys, ja del nostre segle, és que algunes d'aquestes unitats, alguns d'aquests senyals, alguns d'aquests signes, doncs funcionen des dels elements més primitius, alguns unicel·lulars. Per exemple, la serotonina. La serotonina no és que funcioni en nosaltres, sinó que funciona en els cucs i en els caragols. El poc aprenentatge que fa un caragol, d'aquests que nosaltres ens hem menjar, d'aquests caragols i de la memòria del caragol, doncs d'aquests caragols, sense la presència de la serotonina no podrien aprendre res. No és que hagin d'aprendre, diguem-ho així, tampoc gran cosa. Per això es poden, començat a finals del segle XX, es comencen a estudiar molt aquests, perquè diuen, aprendrem dels mamífers, dels ratolins, dels porcs, esclar, ja és conegut, però són molt complexos els cervells dels porcs, i els cors dels porcs i tot això, molt complex, i el del ratolí també. Però en canvi, el caragol poden comptar les neurones i fins i tot hi va haver un brindis en un departament universitari d'una universitat, ja dic, dels Estats Units, en el moment en què van trobar la primera neurona que realment contactava amb una cosa, amb un caragol. Diu, especialitzada en això, especialitzada en un reflex, que quan se tocava una part del caragol, doncs aleshores, i com aprenia, i aprenen algunes cosetes. I la veritat és que la memòria sense els caragols estaríem com estàvem. No ja sense l'existència. Heu de pensar, perdoneu que m'enrotllo una mica, veig que però hauria d'estar ja més avançat, però deixeu-me dir aquí que a l'any 2001 amb una de les persones a les que li van donar el Premi Nobel de Medicina, Eric Kandel, doncs fa fer la foto amb un caragol una miqueta més grosser que aquests bovers, un caragol que li diuen l'aplícia, que es fa a la badia de Califòrnia, però també en algun petit lloc de la Mediterrània. Doncs aquesta aplícia allà són una mica més grans, i aleshores va voler fer una foto a l'aplícia colgant-li la medalla Nobel. La medalla Nobel, vull dir que, i amb ell li van dir tots, però sí, quan estava treballant, ja era un gran investigador i tot això, i el seu equip, però per què no agafeu tan bons que són els ratolins, els conills, etc. Ja anaven a darrere de descobrir els processos, diguem-ho així, primer cel·lular i després molecular,
que per això ara, per exemple, doncs, aquest nivell és amb el que ara es treballa amb el càncer. Una de les coses que s'ha vist és els desastres que es va fer en el tractament del càncer als anys 50, 60, 30, 40, etc. del segle passat i de finals del segle XIX. El que s'havia fet, la major part de persones, en molts dels casos dones que tenien càncer de pit, doncs van ser verdaders conilles. Verdaders conilles. Ara encara no han demanat perdó perquè realment feien el que podien, però el que és ara, en què es coneixen les molècules i amb el moviment de molècules poden treballar les funcions cel·lulars, i el secret de tot està en el control de la cèl·lula i la modificació de determinats comportaments cel·lulars. Però això és que és així des de fa molt poc, i una de les maneres de veure en aquests darrers anys és amb com s'ha anat implantant la immunoteràpia, però la immunoteràpia té això, el primer que encara va tardar una miqueta, però el primer és de fa 10 anys, encara no 10 anys, però 10 anys, perquè és del 2013. És del 2013, el primer cas d'atac, i la persona a la que li fan immunoteràpia i que ja passa de tenir una situació amb càncer superdelicada, però que no hi ha res a fer, a un tractament, aquesta persona és una persona que encara és viva. Doncs el primer cas d'immunoteràpia ha costat molt el tractament de la quimioteràpia mateix, l'eficàcia es coneix, va ser el primer cas del linfoma de Hodgkin, el primer de tots, i no es descriu descriu el que és el protocol i d'una manera que ha de ser així, perquè ja es comença a conèixer a nivell molecular, doncs a nivell cel·lular, encara no molecular, cel·lular. Llavors, però ja és dels anys 80 del segle passat, final dels 80, però ara hi ha aquest en què ja hi comença a haver tractament. I començarà a haver tractament ja de modificació genòmica i tal. Bé, però volia dir només que la serotonina es troba ja amb el caragol. I es trobaria, això no és una cosa que no en tinc constància, amb el caragol sí, perquè gràcies a això se sap, oi? Però altres substàncies, ara darrerament s'ha posat molt de moda, bé, ja es va utilitzar una mica, però ara està entrant molt, una que es diu el CREP, C-R-E-E-B. Doncs aquest CREP ara es veu que és una substància molt relacionada amb el procés d'envelliment. Molt. I per això ara també hi ha una quantitat de departaments, de gent, de preocupació, els departaments de geriatria, però també els departaments de biologia, sobre les molècules. El problema de l'envelliment és un problema a última hora cel·lular i molecular. Aquest CREP és un d'ells. I ara fixeu-vos que hi ha la nova frontera a partir d'aquesta nova biologia, ja fins i tot és de dir que els nostres fills, per dir-ho d'alguna manera, doncs tindran una vida que podrà ser fins als 120, entre 120 i 130 anys. Sí, però d'una manera jove. S'ha treballat amb ratolins. En aquest sentit tenim nosaltres un gran expert, un dels millors experts del món, està treballant ara a Bellvitge, al centre de recerca de la nostra universitat, de la Universitat de Barcelona, el Manel Esteller, que per cert ha estat ara 2 o 3 dies estudiant amb una compatriota nostra que és la persona més vella del món, que viu, em sembla que viu a la Garrotxa. Bé, doncs bé, jo us deia que aquests elements, aquest concretament, aquest crep, és un crep que va molt enrere, cosa que faria llavors que tot el que s'havia dit de l'evolució, tot que és un bon model, un model excel·lent,
perquè ha anat evolucionant i moltes coses les conservem. Després s'han anat introduint innovacions. Però això és un bon marc. Bé, m'aniria per aquí, perdoneu que m'hagi enrotllat una mica amb aquesta qüestió, però és una qüestió que ens interessa molt i penseu que van molt de pressa les coses. Quan ara us deia que en 2 mesos la informació hi ha molta gent que hi treballa, aquí hi ha tecnologies que són molt bones en aquests moments. Amb el cervell, no us he dit, però un dels progressos importants ha estat quan es permet veure el que es diu la introducció de la neuroimatge, que es pot veure el cervell, podem veure el cervell funcionant. Podem veure el cervell funcionant quan llegim, per exemple. I això és molt important perquè llavors sabem nosaltres el recorregut de tota l'activitat de llegir. I sabem on són les lletres, ja ho direm una miqueta més endavant, però això hi va influir molt, perquè el cervell ja es va començar a treballar i a treballar bé durant el segle XIX, però tot era a partir gairebé de les autòpsies que es feien d'una persona que tenia un problema i tal, doncs al morir s'hi donava permís per veure el cervell, i llavors es deia, doncs mira, aquesta persona té un problema de llenguatge. I aquí jo vaig fer, en el meu llibre, vaig descriure una suposada, això és una cosa que vaig, suposada biografia de la primera persona. Sí que és cert, l'única cosa de tot això que hi ha de cert amb aquest recorregut biogràfic és que en tal moment se li va fer una autòpsia i quan fan l'autòpsia detecten aquella part del cervell que està lesionada amb una persona que no pot llegir. Se sap que aquella persona era una persona que els metges li diuen és sec a la lectura, és sec a la lectura, i que ja entenen, això sí que ha de ser un problema cerebral, perquè els oftalmòlegs havien dit que no era un problema. I llavors jo imagino un dia que va dir que devia tenir un petit ictus. Jo li poso la nit de la festa major del nostre poble. Mira, demà passat. Sí, doncs el meu personatge. El personatge d'aquest llibre. D'aquest llibre, doncs allò, ha secretat dies, llavors. I llavors vaig, i també us diré, per si algú el llegeix, que en aquells moments no se sap gairebé res d'això i el contingut de les visites i de les entrevistes mèdiques que fa gairebé serien més del segle XXI que no pas de finals del segle XIX. Però jo ja ho volia posar en el sentit d'educar una mica de cara als problemes de salut mental i de quan una persona sap que ha d'intervenir d'alguna manera, pèrdua de memòria, estats emocionals diferents i algunes coses. M'ha alegrat que vaig rebre un dia una trucada i em va trucar una metgessa, em va dir que era la cap de la unitat d'ictus del clínic i em va felicitar. La paraula que va utilitzar va dir, és una descripció genial d'un procés d'ictus i fins i tot em va fer una proposta per un congrés internacional que hi ha d'haver d'ictus i que organitza el Clínic de Barcelona per veure si hi voldria participar, etc. De manera que allò em salvava perquè també tenia una mica de por de dir, potser tu t'has posat, soc un lingüista que ha treballat sobre el llenguatge, sobre les estructures lingüístiques i com a màxim els fonaments matemàtics de les formalitzacions lingüístiques. Però després, ara és aquest món. I també m'interessa força el tema de l'envelliment, com a tots nosaltres. Sí, perquè unes coses et porten a les altres. I vas veient, clar, hi ha tanta informació que el problema d'agafar-ho tot, i que crec que és un problema que la gent gran
i tenim més... La gent molt jove li va molt bé d'investigar una cosa i fins a les darreres conseqüències. Jo quan escrivia la tesi, ara me'n faig creus a vegades que miro i dic, hosti, com fer aquestes demostracions matemàtiques, ara resultaria molt pesat. Però en canvi hi ha altres coses, de veure unitats amb les coses d'una banda i una altra, doncs tens més, és el que n'hi diuen la sabidoria de la gent gran, però una mica és així, hi havien confiat sempre. Bé, les neurones, ja deixem tot això. Llavors, els ulls no són per a llenguatge, una mica ja ho hem dit, i els ulls estan molt, com a primats, l'òrgan de la vista es desenvolupa d'una manera excepcional. I al mateix temps també, com a primats, les extremitats es van transformant fins a tenir braços i mans. I a les mans poder agafar coses i poder donar menjar, poder abraçar, poder fer moltíssimes coses que els altres animals, i aquesta evolució és una evolució que ja ha portat cap a cervells cada vegada més grans, ha portat a la transformació de l'alimentació, ha portat a moltes coses. La transformació, també és veritat que la naturalesa, no sé, fa a la millor 700 milions d'anys, ningú podia prendre fruita perquè no hi havia fruita. No al mercat, sinó a la natura. No hi havia fruita. La fruita, tal com nosaltres la coneixem, és una fruita molt novedosa, una fruita que estaria relacionada bastant amb el gran desenvolupament primat. Fins i tot a l'hora de pensar que els primats no només tenim uns ulls que cada vegada permeten de mirar amb més precisió, per això podrem llegir també, sinó que hi veiem en color. Hi veiem en color i aquesta visió en color permet de precisar certs matisos. Per això es diu que una de les coses per les que es diu què és el que faria entrar, no se sap per què. El que sí sabem nosaltres és que el color en els cervells nostres i en els cervells de la natura, per dir-ho d'alguna manera, deu tenir entre 12 i 15 milions d'anys, que abans no hi veien en color. I per tant hi eren uns primats bastant avançats, els primats primerencs no hi veuen en color. Aleshores, per què hi veuen? Doncs bé, alguns diuen que hi veuen perquè comencen a menjar molta fruita i han de diferenciar la fruita madura, perquè la fruita verda, ens ho deien de petits, no mengeu melons que us empatxareu, sempre diuen no mengeu fruita, les aramenyes, tot allò, això és molt verd, us farà mal a la panxa. I és veritat, produeixen indigestions i aleshores van aprendre a la fruita madura. I també molt probablement, com que les grans primats, en el món dels primats, era un món encara en què el contacte, les femelles eren només, diríem, però les femelles passaven per un moment en què era el seu temps de zel i aleshores era l'època que mascles i femelles seguien d'una manera molt regular i molt, diguem, molt entenedora els processos d'aparellament. I per tant els mascles havien de saber quan una femella estava en bona disposició i ho coneixien pel color del culet. En aquell moment, coloraines, a més, per la posició que anaven, el mostraven, feien sempre ostentació, i que això, i després el menjar, que són dos elements fonamentals, el metabolisme i la reproducció, i per tant no és, en fi, una cosa desencaminada que pogués propiciar. I com que a la natura passa que serien alguns que hi veurien en color.
i com que representaria molts avantatges, molts, al llarg de generacions i generacions, ho heretaria tota la població i nosaltres tots hi veiem en color. Menys algunes persones, el resultat d'un ictus, per exemple, doncs els hi pot passar. Han desenvolupat la vista amb tots els sentits. Com a sentit és el que més ha evolucionat amb el món primat. A part també del tacte, tot aquest altre, però no mai per entendre, com si diguéssim, llenguatge. Però el llenguatge s'ha desenvolupat molt l'oïda i en el moment en què, a més, s'ha desenvolupat molt la visió, es necessita també una mena de coordinació amb l'oïda perquè determinat, és a dir, mirar, si no tens, potser t'adorms, o s'adormien, mirar, i aleshores en un moment que se sentia, pum, la vista cap allà, i això permetia orientar bé, i per tant, però no una cosa... Passa la tele. I llavors això. Però ve d'aquí que aquest era una mica el problema, de que el llenguatge, que és una meravella, que es pot pensar en llenguatge, però té algun punt de feblesa. I aquest punt de feblesa és el punt que les paraules se les endú al vent, per una banda, i que després és fet per la proximitat, per estar a prop de boca a orella. I aleshores us posa després l'aventura biològica i l'enginy. És a dir, que hi ha necessitat de fer alguna cosa, perquè se sobreeixís la informació i no la podem controlar tota. I aleshores, els primers... Però això ja només fa 5.000 anys. I això sí que passa en un terreny que ha desenvolupat molt l'agricultura i que hi ha excedents agraris i que hi comença a haver algunes ciutats importants, grans, molta gent, que és cap a l'actual Iraq, l'antiga Babilònia, a l'entorn del Tigris i l'Eufrates, després serà el Nil, també una miqueta més endavant ja serà el Nil, i no és estrany que sigui Egipte la que agafa, diríem, la continuïtat d'aquest desplegament allà. Hi ha aquestes primeres, que es llegeix, però té dificultats. S'han de memoritzar, els primers escribes arriben a tenir fins i tot a vora 800, no arriba a 1.000 imatges, i és clar, 1.000 imatges, això en el cas ja d'Egipte, i amb 1.000 imatges no poden. Primer es necessita memoritzar molt, i després són molts, construir-ne cada vegada més, i que és l'important, doncs resultaria una feina immensa i poc productiva. Des del punt de vista del cost-benefici no resulta. I aleshores es farà l'experiència dels alfabets. I el que representarà serà sons, i aquests sons es comuniquen, es combinen en el llenguatge, i aleshores podran fer combinatòries. I per què? Aquí tornem a ser nosaltres, això us he dit l'aventura biològica. Sabem nosaltres des de la segona meitat del segle XX, no abans. Perdoneu que ja porto xerrant molt, si voleu preguntar alguna cosa, si voleu que... Però bé, aniré dient perquè hi vaig de pressa per poder-ho acabar. Però us diria que els ulls són fets per a les lletres. Perquè diu, han après, i per aquestes coses els han donat el Premi Nobel, per exemple, Hubble, Miesel, etc. Van ser els primers que van descriure com nosaltres veiem, perquè el que se'ns havia dit, estudiàvem a l'escola i fins i tot a la universitat, era com si l'ull fos com una mena de màquina que fotografia, i aleshores és molt diferent el que ara nosaltres sabem de com veiem. La imatge, jo ara veig la cara d'una persona, per exemple, la teva, la vostra, la de cadascú, veig la cara. Aleshores, no és que hi ha una foto al meu cervell, sinó que la cara, els fotons de les cares arriben
als ulls, a la retina, i aleshores una cara es descompone en milions de trossets. Es desconstrueix. I aleshores passa a través del nervi òptic i quan arriba al cervell, a la part occipital del cervell, que és la de la vista, i és la més gran, bé, comparativament és més gran el frontal, però el frontal no és de les sensacions. De les sensacions, el més gran és la de la vista, i aleshores arriba allà i a l'arribar, pum, passa a una, què diuen, la zona primària de la visió. I aquesta zona primària de la visió, que és el lòbul occipital, aleshores allà reconstrueix la imatge. Allò que està desconstruït ho torna a reconstruir. Però no ho pot reconstruir tot. No ho pot. I aleshores hi ha uns mecanismes al cervell i hi ha, com si diguéssim, un munt d'experiències. Hi ha una memòria i el cervell reconeix. I reconeix a partir, i per això li van donar a aquest senyor que us deia el Premi Nobel de Medicina, perquè ell va dir que el cervell de les imatges les reconeixia a partir de les vores i dels contorns. Les vores i dels contorns. I a més tenia un especial, hi havia, com si diguéssim, una especial preparació per reconèixer línies rectes i corbes. I és a dir, que llavors fabrica una mena d'imatge i la posa i hi ha una zona al cervell, hauria d'explicar més, llavors hi ha una zona al cervell, que aquesta zona és, com si diguéssim, el calaixet de les lletres. La informació va cap allà i aquesta informació, llavors, el cervell, hi ha una part del cervell especialitzada en què reconeix una lletra. Mira, això és una L. Mira, això és una A. I li és igual majúscula que minúscula, que sigui grossa, que sigui petita. Aquest també és un efecte d'una zona del cervell on passen aquestes coses, que pot diferenciar el petit, el gros. I també us volia dir aquí que la zona del cervell, i aquí he posat l'exemple de les cares, la zona del cervell on nosaltres, on reconeix les lletres, aquest calaixet de les lletres, és al costadet mateix del calaixet de les cares. Costadet a tocar. De manera que tota la informació que passa pel cervell, quan us arriba, quan volta el vostre cervell, no sap ben bé si és el que dic o si és la meva cara. Quan me mireu, no ho sap. No ho sap fins que traspassi, i tot això passa en uns mil·lisegons. I no sap fins que arriba a aquella zona. I llavors ja es diria, això són cares i això són. I per això, si us hi fixeu, nosaltres també tenim una predisposició per llegir cares. És el coneixement més gran que tenim. Les cares. La natura ens ha fet per a mirar cares. I això també a l'evolució homínida fins al final. Per una persona que vivia, dic, a la sabana africana, és que amb una cara s'entén. S'entén el seu estat emocional i sobretot, i més important, que ara se'n parla molt, es pot entendre la intenció del que tens a davant. I d'una manera, per entendre una frase meva es necessita 1 o 2 segons, un segon o dos. Per llegir una cara es necessiten mil·lèsimes de segon, perquè hi ha coses respondre, anar-te a córrer a la sabana, no hi havia Mossos d'Esquadra, no hi havia policia, res, i aleshores doncs potser una criatura, una noia, el que nosaltres vulguem, doncs havia de posar-se a córrer, s'havia d'escapar, qui sap què em farà, què em passa volant. Ja hi havia sempre tot això, segur que anava envoltat de contes i històries que els explicaven els nens que surten a fora. A nosaltres, l'home del sac, tot un munt de coses que ens han explicat de petits perquè tinguéssim cura d'allà on anàvem. Doncs la cara.
La cara viatja la informació amb una rapidesa excepcional i el processament del cervell potser fa, per llegir una cara en un segon, fa 1 milió d'operacions o més, 1 milió d'operacions al cervell. Bé, llavors, fixeu-vos, així van les coses. Llavors nosaltres tenim, i a les cares, fixeu-vos, a tots els països del món tenen caretes, fan caricatures, totes les cultures fan caricatures, es posen màscares, és una fascinació que hi ha a tot el món, i la fascinació ara per fer-se fotos, per posar-se la foto de la cara, etc. Els nostres mecanismes de reconeixement són extraordinaris de la cara, i és en aquesta petita zona que ara se sap, quan es va fer la primera l'autòpsia, es va desviar una mica, que també el nom del metge que ho va fer és correcte, que un neuròleg que l'utilitzo és el correcte. Doncs el que va fer ell va resultar que el va trobar al lloc al cervell, perquè quan va morir aquesta persona ja havia deixat el cervell, no a la ciència, però bé, a l'hospital de Sant Petri de París. I aleshores li van fer l'autòpsia, i llavors l'única cosa que he llegit, un article que es va publicar llavors, va publicar aquest investigador, el va publicar a la revista francesa de biologia, i aleshores explica que ha detectat, i és el primer que ho detecta, el primer, que nosaltres llegim a l'esquerra del cervell, perquè el cervell de la persona aquella no hi havia cap lesió, estava intacte, i va trobar una lesió a la part de la vista d'aquest individu. Hi havia una necrosi, i ell diu n'hi ha una de més antiga que possiblement hauria estat un altre episodi d'aquest, però com que no ho sabem, jo hi faig tenir un ictus, i què seria? I aleshores possiblement tindria una altra lesió anterior, perquè la necrosi és més antiga, i és això. I com que és això, i aquesta zona, ell la dona per la zona que podríem dir ara nosaltres de les lletres, de la lectura. Però ell s'equivoca no sé, 1 mil·límetre, una cosa així, en el sentit que ara ho sabem, perquè ara ho podem veure, es pot fer llegir una persona i es pot veure, i és que aquesta part certament no estava lesionada, però estava desconnectada, perquè la connexió era la part lesionada i llavors estava desconnectada, i al estar desconnectada no es podia veure. Clar, l'altre ho va atribuir, fantàstic, perquè això és el que es feia en aquell temps, però ara és el que s'ha fet, enteneu? I aleshores allà hi ha les lletres, i quan vosaltres aquí veieu la lletra B, i és igual que sigui majúscula que minúscula, arriba a vosaltres i patapam, reconeixeu, i aquesta lletra B és allà, i és en una petiteta zona que està amb la connexió que hi ha, és a dir, el contacte que hi ha entre el lòbul occipital i el lòbul temporal, i es diu per la part ventral, que és la part de dins, la part de dins del contacte que hi ha entre el lòbul occipital i el lòbul temporal. No és perquè sí, el lòbul temporal és molt important per les memòries, i el lòbul occipital és el lòbul de la visió, el que marca la visió. Tot el que estem veient és sempre ara activitat amb aquest lòbul. Ara, l'activitat que hi ha vostra i la meva, que pot ser una miqueta diferent, però és en gran part igual, però com també la de tots vosaltres, doncs les zones temporals i les zones frontals, en fi, totes són importants, hi ha activitat, ho veurem una miqueta més. Però fixeu-vos, això, l'aventura aquesta, és tot això simulat perquè ells no ho saben, però van aquí, i aquí quina casualitat, que això va molt bé, per això ho aprofitaran, perquè la visió nosaltres la tenim. I les lletres, justament, i no només això, sinó que jo encara hi diria més, sinó que estaven tips de veure figuretes
Mare, haurien vist la lluna des de temps i ja veien rodonetes, veien que la lluna és rodona, però veien que en un altre temps és com una C, veurien que en un altre temps no com una C o com una D, sinó una corba, l'altra una corba en l'altre sentit, ratlletes, els primats i els grans primats anaven pels arbres i els arbres hi ha les branques, unes són rectes, unes altres inclinades, n'hi ha algunes que sembla que fan una V baixa, totes són combinatòries i aquestes combinatòries es veuen, estaran ells acostumats a veure'n moltes i després estan acostumats, ja entenien els nostres avantpassats que vivien a la sabana, ja entenien, sabien llegir les empremtes, les petjades d'animals perillosos i sabien la intensitat, com corrien, quanta estona feia que eren allà, etc. Només per canvis petitets amb la configuració de les petjades. Estaven acostumats a entendre aquestes. Per això, per exemple, quan les poques coses que hi ha sobre l'origen de l'escriptura populars, llegendes populars, però n'hi ha a la Xina, per exemple, que els primers que van... la primera forma d'escriptura va ser perquè la gent va començar a veure les petjades dels ocells. I ja estaven acostumats a veure, per tant, aquestes empremtes, etc. I la gent de les escoles de botànica se sorprenen a vegades de veure el coneixement de les fulles que té la gent de l'Amazònia. Això és sorpresa sempre. Però fixeu-vos en aquesta idea, i aleshores l'alfabet, que són totes les lletres, perquè en tots els alfabets, no és només el llatí, el grec, que va ser el primer, l'eslau, tots estan formats per línies rectetes, curvetes, combinades d'una manera o d'una altra, i després aquí posa la capacitat combinatòria que té el cervell prefrontal és increïble, i que no tenia en el cas dels simis, però que el té amb nosaltres. El nostre cervell és una màquina fascinant que pot resoldre problemes increïbles, i aleshores doncs aquesta seria, i aquí us poso lletres, sons i sentits. Ja en el moment aquest hi ha un altre problema, perquè bé, ara tenim aquí la capacitat, però en un moment s'haurien de fer connexions, perquè l'estructura, podríem dir, de l'anatomia no ho permetia. En el cas dels primats no hi ha un sistema nerviós tan complex amb circuiteria neuronal que ho connecta gairebé tot, i aquí la connexió són tots, fixeu-vos, això ja hem dit que a partir d'aquest ja veu què passa a l'esquerra, al cervell de l'esquerra, i la zona occipitotemporal ventral, així en termes tècnics. Però llavors els mecanismes de l'oïda primària, l'oïda amb la que ho sentim tots, doncs és el temporal superior, una mica per damunt d'això, però el que és el llenguatge és molt a prop, perquè una cosa, tot amb el lòbul temporal. Nosaltres en el lòbul temporal tenim la percepció del llenguatge, i també tenim la percepció de que allò és llenguatge i els mecanismes de la construcció. I a la part de davant del lòbul temporal, la part més davantera cap allà al lòbul central, doncs sembla que està relacionat amb la capacitat d'entendre frases i com estan connectades les frases. Aquí ara, per entendre el que jo vaig dient, doncs estaríem en aquesta part capdavantera del lòbul temporal. I allà hi ha emmagatzemada tota la nostra memòria episòdica, per una banda, de la persona, tot el que serien els episodis, les fotos de la nostra vida. Ara dius, bé, vaig a pensar jo en 3 o 4 coses boniques de la meva vida, cada un de nosaltres. Doncs sapigueu que aquests episodis es troben escrits al lòbul, estan allà. Es poden recuperar, una cosa que tenim. Una cosa que tenen altres persones amb patologies és que no poden recuperar. No poden. Aquesta és la memòria a llarg termini, és aquí, la memòria semàntica, que diuen que la capital d'Itàlia, Roma, doncs bé, això que ho sabem, les taules de multiplicar, tot tipus de coneixement estan allà.
Aquí el problema és tenir-hi accés. Nosaltres hi tenim accés. Persones que han tingut un accident no hi tenen accés, per exemple. Persones que tenen una patologia degenerativa no hi tenen, encara que a la memòria a llarg termini és la darrera que conserven. Aquesta és la que conserven. Hi ha una altra memòria, la memòria a curt termini, allò que necessitem per tenir unes quantes frases, unes quantes coses, el que hi ha aquí, això és el de curt termini. Ho necessitem per entendre el que estem fent ara, situar-nos en el context i 4 paraules, que això està ubicat en les estructures prefrontals, que és la part executiva del nostre cervell, i la part que podríem dir la part de la civilització, de la cultura, etc. I sabem avui, perquè una persona que ha tingut un accident al lòbul temporal, per exemple, que abans quan operaven de qualsevol, no diré de qualsevol manera, respecte pels que ho feien, però no ho sabien, sabem avui molt de la memòria gràcies a operacions que li van treure potser a una persona les convulsions perquè tenia 5 atacs epilèptics cada dia, i per treure li van treure, i llavors deien, bé, com més millor, perquè, escolta, així segur que no ho tindrà. Molt bé, però llavors aquesta persona va resultar que era incapaç de recordar tot el que era nou a la seva vida. Per què? Perquè no podia guardar la memòria aquesta de curt termini. Ara, potser aquí heu après alguna cosa, això ho guardareu. Si no us fa cap falta, que possiblement no, a la major part, doncs aleshores ja oblidareu, però alguna potser la guardeu, i guardareu com a record, a la memòria episòdica, un dia que ens vam trobar aquí, etc. Es guarda. Això és el que no pot fer aquí, perquè allò que és memòria, tot el que aprenem en un moment, ha de passar, podríem dir, per un altre procés, i ha de passar per una altra maquinària, que està en una zona del cervell que es diu hipocamp. L'hipocamp és el que permet transformar la memòria a curt termini, i és el que permet aprendre. L'aprenentatge està. Una persona que té lesionat a l'hipocamp no pot aprendre. No hem de pensar, doncs, això, el judici fàcil de dir, ui, aquests alumnes que no aprenen és que tenen algun problema. Però sí que hi està relacionat amb l'hipocamp. Molt probablement, en el seu cas, estarà relacionat amb un fenomen que és molt important, que és el fenomen de l'atenció i de la concentració. L'atenció i la concentració que hi ha en el moment que arriba la informació i que es té, doncs és el que permet. Però a nosaltres hi ha el caragol, i l'efecte d'aquesta serotonina, que el que li dona la serotonina, podríem dir, no amb ell, el caragol, però és com un estímul. Si a un alumne se l'estimula i dir, ei, això vindrà a l'examen, potser llavors hi posa més atenció. És així, però l'atenció és fonamental. I és el dèficit gran que hi ha avui. Més gran. I a més, la manca d'atenció és normal. Per què? Perquè hi ha massa informació voltant i t'has de protegir de tanta informació. Bé, aquí ja tenim les lletres, i llavors el problema serà de lligar les lletres als sons, que exigirà un cert canvi estructural. I lligar després quan ja es té. La segona és quan ja es tenen aquestes lletres i sons, lligar-ho al significat, a l'àmbit semàntic. És la part més difícil. I jo us diria que la part allò de dir, va, facis el sentit, facis el significat. Encara avui resulta molt difícil, no només per la lectura, sinó per la comprensió mateixa. Com nosaltres, exactament, el que seria el trasfons cel·lular i molecular de la comprensió, encara no la coneixem. El de passar a sons, sí. Després aquests sons passaran a articulació, però aquest és un problema pel que hi passen tots els sons. Jo us podria dir, aquesta connexió fantàstica entre la lletra i el so es produeix en una part que n'hi diuen el plànum temporal. Bé, és igual, vol dir un lloc del lòbul temporal.
allí es produeix aquesta mena de casament de la imatge i el so. I aleshores això fa un viatge fins a l'articulació, que hi és gairebé sempre quan llegim nosaltres, encara que no ens n'adonem, articulem una miqueta. I es diu que és bo d'articular i de llegir en veu alta de tant en tant. Es diu que és una cosa bona per la gent. Jo ja no havia dit això. Però fixeu, aquest és, i aleshores, aquí us dic, les neurones de la lectura. Bé, doncs hi ha unes neurones que portarien amb aquestes lletretes i que això el coneixem bé, aquest recorregut. I coneixem l'organització. Jo sempre dic que nosaltres, lectors i lectores, doncs tenim una mena de mecanisme amagat que és un mecanisme excepcional, un mecanisme fantàstic, que ens permet de reconèixer amb rapidesa i eficàcia les lletres i l'organització. També ens permet de conèixer l'organització d'aquest sistema, d'aquest mecanisme. És un mecanisme que el coneixem bastant bé i que molt en síntesi és el que he explicat. I ara us dic aquí beneficis amagats de la lectura. Doncs l'activitat de llegir afavoreix la concentració i l'atenció. Encara que estem dient que potser estem llegint i estem pensant en una altra cosa, no? I això, potser una pàgina, però tornem enrere i ens hi tornem a posar. Afavoreix la concentració. I avui és molt important. Després, no sé, estimula la creativitat, però podríem dir encara unes altres. També l'empatia, l'activitat de llegir. Hi ha estudis avui que ho confirmen. Hi ha tesis doctorals i tot això. Naturalment, la comprensió lectora, que és el que ara nosaltres entenem. La gent que llegeix molt té un nivell de comprensió lectora molt més alt. I encara una cosa que és que diríem que també afavoriria la lentitud del deteriorament cerebral. Sí, això ja. I afavoreix el que ara s'acostuma a dir la creació d'una memòria cognitiva, d'una reserva cognitiva. Jo ja fa molts anys, alguns que heu estat alumnes meus, potser m'ho sentiu, ja fa molts anys, a partir d'un moment m'agradava donar alguns consells sobre... I llavors deia sobre l'atenció a la classe. I fins i tot en els darrers anys era el primer dia de classe que hi feia referència. I els demanava esforç. I els demanava esforç pensant i deia que nosaltres tots plegats, tenim una mena de... Quan utilitzem molt l'atenció, ens fem un pla de pensions cerebral. Era del començament que hi havia els plans de pensions. Fem un pla de pensions cerebral. Aquest pla de pensions cerebral, quan nosaltres comencem a tenir pèrdues, doncs aleshores sempre podem tenir reserves. Allò ho deia d'una manera intuïtiva. Pla de pensions, una cosa, bé, anirà bé també per l'examen i tot això, però penseu que aquesta atenció i en un futur se us mesurarà. En un futur se us mesurarà. I en un futur, i a més, sapigueu escoltar. Saber escoltar. I escoltant bé, vosaltres poseu unitats al vostre pla de pensions. I més endavant se us jutjarà per la vostra capacitat d'escoltar. I és veritat que només fa uns anys a moltes empreses i buscaven maneres de detectar la capacitat d'escolta de la gent.
i fins i tot es va arribar a fer una prova en la que tots els candidats estaven i es va jutjar els candidats no per quan ells intervenien i parlaven molt bé. Encara me'n recordo que deia una cosa, deia que parlar, elaborar bé un discurs i fer un discurs és molt més fàcil que saber-lo rebre, molt més fàcil. I a vegades es valora, no, aquesta capacitat de rebre la informació. Doncs ara això nosaltres ho sabem. I ho sabem per estudis. El primer estudi que es va fer important sobre això, però aquest estudi no em puc estar de comentar-lo. És un estudi que és una gran quantitat de monges. Es diu l'estudi de les monges. I per què? Perquè les monges són bastant iguals. Mengen el mateix, fan la mateixa vida, resen a l'hora, bé. I llavors amb un epidemiòleg de finals del segle XX va començar un magne treball que es va publicar, em sembla, el 2007, 2008, vaig llegir, i aleshores la gran sorpresa que després ha estat corroborada per altra gent que fa aquestes coses, i avui hi ha molts estudis en marxa. N'hi ha un de molt important de la Fundació Goodman amb la Universitat de Harvard, per exemple, sobre el procés i el progrés del deteriorament. Estudien persones a partir de 60 fent tot, i potser algú de vosaltres hi ha participat, perquè són, em sembla que 3 o 4 mil persones, bàsicament de l'entorn de Barcelona. I aleshores, doncs, aquestes monges, a més, va donar permís perquè estudiessin primer una superiora d'un convent i després ja a tota l'ordre. Eren unes monges alemanyes als Estats Units, i va arribar a ser tan compromís d'elles amb l'epidemiòleg que van donar permís al final que donaven el cervell a la ciència. Encara era abans que poguessin fer la imatge i tot això, però sí estudiaven el seu cervell. I bé, resumint, aquelles monges que tenien una activitat, diríem, una mica intel·lectual, molta amb la lectura i l'escriptura, aquesta monja primera, directora, va fer que totes les monges, quan feien els vots, que ja es feien monges, aleshores havien de deixar un escrit de 3 fulls, sensacions, emocions, perquès, etc. I això es guardava. I els epidemiòlegs van tenir accés a això. I llavors hi va treballar lingüistes, psicòlegs, i gent experta en literatura, vull dir, van fer un equip de 15 o 20 persones que treballaven sobre aquests textos. I vet aquí que van trobar que hi havia, per exemple, ara jo recordo el nom de la germana Bernadette, que era una monja que va morir als 90 i pocs anys, i quan van morir li van veure el cervell, i sabien el que havia fet i tot això, doncs van veure que era una persona que tenia un nivell d'Alzheimer molt elevat, i un nivell molt alt, i que pràcticament no havia donat cap signe. Aleshores aquest va ser el primer que va donar la referència que n'hi va dir reserva cerebral. Reserva cerebral. Una miqueta més endavant, uns estudiosos de la Universitat de Stanford van estudiar també de tota la comarca seva, doncs amb voluntaris que s'hi havien posat, d'estudiar gent, havien agafat d'un club de lectura, bé, gent de tot tipus, que també n'hi ha que no llegeixen, etc. I aquells que tenien una activitat no els veien al cervell, però sí que ja estudiats amb una dècada, i si aquests era a partir de 70 anys,
en una dècada com havia anat el seu procés, aquells que havien tingut problemes de deteriorament mental i les persones que es dedicaven més a la lectura i més a aquest tipus de treball eren persones que conservaven més la integritat del seu funcionament cerebral, amb les pèrdues, una miqueta de pèrdua que la pot tenir tothom, però allò que ells estudiaven i que no me'n recordo d'aquest nom, no patim, sinó la construcció sintàctica, la comprensió lectora, la capacitat d'entendre una frase que diríem ara amb principals i subordinades, els que heu fet coses d'aquestes de gramàtica, doncs d'aquestes frases complexes, que no són les frases que més s'utilitzen avui, sobretot a partir de la comunicació electrònica. Doncs aquestes persones pràcticament no tenien, no s'havia conegut deteriorament cerebral. I a més eren que conservaven molt la memòria a llarg termini, que eren capaces d'articular i d'enraonar, d'expressar-se, etc. I aleshores aquest és el que li va posar el nom de reserva cognitiva. Per això us deia, mira tu, això del meu pla de pensions, doncs és aquesta reserva cognitiva. I també, esclar, ja no només és la teva capacitat lectora, sinó que també és, jo penso que és molt important, deia a vegades, els deia als nois i les noies que tenia a classe, és el múscul més important del vostre cervell, la capacitat de concentrar-vos. Feu, no, jo no diré ni de... Ja, per exemple, en un moment determinat, me'n recordo quan ja ho feia el primer dia de classe, hi ha mòbils i ordinadors a classe, però, si us plau, fareu que faci el que vulgui, però penseu que esteu fent salut. I de l'altra manera esteu fent inicis de patologies, punyeta. Penseu, i amb aquest cervell, llavors tu els hi pots, i amb aquest cervell haureu de viure fins als 100 anys o 110 anys, perquè viureu molts anys. I la veritat és que jo notava que... Però bé, és igual. Doncs bé, aquesta era la cosa que jo volia explicar, amb aquesta lliçó, que tot era de la paradoxa, i fixeu-vos dels lligams. No hem nascut per llegir, però després la lectura ho ha fet avançar tot fins ara. Fixeu-vos el que s'ha fet en 4.000 anys. Bé, sí, digue'm. Les relacions humanes, el llenguatge verbal té més importància que el llenguatge verbal, perquè comunica emocions, comunica estats d'ànim, i que és una eina d'aprenentatge, sobretot en el nivell educatiu, enorme. Vull dir que els models de conducta són els que incideixen, els que es transmeten, els que es reprodueixen, mentre que les paraules també són necessàries, però a vegades es queden en un nivell superficial. No sé, és un tema obert, no vull pretendre ara que entrem en matèria, però penso que és important, tot el tema del llenguatge no verbal, per l'experiència que tots tenim, que són molt amics i es barallen, i aleshores perquè, no és el que m'ha dit, és com m'ho ha dit, no? Per això es va voler introduir totes aquestes icònies també amb el llenguatge escrit, però és fonamental, jo us ho he dit amb la cara. I a més, nosaltres, les persones, jo aquí anava mirant les cares i em sentia molt acompanyat amb les vostres cares i veia signes, de dir, una miqueta a vegades, encara que devia ser pesat, però de dir, va, continua. No, és així. I aquest interès i a la vegada, doncs, aquest element de dir les males intencions o com aquest, i esclar, per tant, llavors un tipus d'educació com ara bastant mecànica, sense la presència, i sobretot també és molt important en els primers temps dels aprenentatges, aquest element no verbal, fonamental. Sí, és així, i l'atenció i la capacitat d'atenció i d'escolta és un fenomen
quan fas una xerrada, les cares dels oients animen o desanimen. De tota manera, no em negareu que jo us he dit que ho sap tot. Això ho sé, quan era molt petita, que no m'escoltava. Sí, sí. Jo sempre he tingut aquesta imatge i la continuo tenint, perquè no cal que la canviï. No només ho sap tot, sinó que, a més, tens una empatia comunicativa que jo penso que és natural. Ara, aquí podem dir, home, esclar, tants anys que estudio la comunicació. No, aquesta empatia jo ja la recordo de quan era, perquè ens portem no gaires anys, però, esclar, entre 10 i 22, doncs, què vols que et digui? Hi havia molta diferència. Jo, fins que no em vaig fer una mica gran, que tenia una possibilitat mínima de comunicació amb ell, doncs no l'havia passat pel carrer, però quan hi vaig començar a comunicar, doncs vaig descobrir aquestes característiques, no? Que té una empatia comunicativa especial, ho sap tot més o menys, i li pots venir un altre dia, perquè segur que encara tens coses per dir-nos, però avui a mi m'has deixat com a molt... Sempre trenques molles, però avui jo pensava que podíem parlar de qualsevol cosa, menys de com els nostres sentits tenien aquesta localització i aquesta sintonia i aquesta activitat i tot això dins del cervell, perquè el cervell, tots diem, ostres, és que el cervell, el Lluís, que aquí sempre diu, és el gran desconegut, carai tant, no sabem res del cervell, però és que jo avui m'he quedat parada, no és que no en sabem res, és que ho fa tot el cervell, i no en sabem res, de manera que jo t'agraeixo moltíssim tot això que ens has dit, que està molt centrat en aquest llibre únic que has tret, sobretot aquests personatges finals dels quals et referies, i bé, doncs aquí som i moltes gràcies. I l'altre element, l'altre element que a mi em va agradar d'acabar-hi així és com la lectura és una escola de credes. Sí, l'importància de la lectura... I avui busquen talent i busquen creativitat per tot arreu. Per tot arreu. Busquen talent. Encara participo en seminaris a ESADE de lideratge, de com busquen els equips per treballar, etc. Per màsters que fan i tot això. Busquen. El talent és buscar. Diu, el problema avui és trobar talent i després mantenir el talent, mantenir-lo, perquè de seguida hi ha un altre que també el busca i el vol fitxar. Passa com en el... Bé, gràcies.